En aquest vídeo aprendrem a calcular la probabilitat d'intersecció d'esdeveniments o el que és el mateix, calcular la probabilitat de sentències que tenen una I, no? Per exemple, triangular un número senar, circular i parell, quadrangular i més petit que 4. Doncs si volem calcular la probabilitat de que traiem una peça d'aquesta bossa i que sigui una peça triangular i amb un número senar, doncs el que farem serà comptar quantes peces compleixen les dues condicions. Per exemple, la de la posició 1 no compleix aquesta condició perquè sí que és triangular, però és un número parell. Per tant, ens anem a fixar amb les triangulars i aquí tenim la de la posició 4, que sí que és triangular i té un número senar. Per tant, la de la posició 4. Quina més triangular? Doncs la de la posició número 7. Per tant, tenim que els casos favorables són el 4 i el 7, per tant, són 2 sobre el número de casos possibles, que són 10. Per tant, dividim entre 10 i això dona 0,2 o el que és el mateix, un 20%. Que sigui circular i parell, doncs anem a mirar aquelles circulars que tenen un número parell. Doncs si ens hi fixem, circular aquesta però té un número senar, aquesta circular però té un número senar, aquesta és circular i té un número parell. Per tant, només hi ha el cas 9 que compleix aquesta condició, és a dir, una peça de cada 10. Per tant, això és 0,1 i que és el mateix que el 10%. I ara anem a mirar les quadrangulars i més petit que 4. A veure, aquesta és quadrangular i el número és més petit que 4, per tant la peça número 2 compleix aquesta condició. La número 5 també, que és quadrangular i és més petit que 4. Quina més? Hi ha quadrangular, la 8 i també és més petit que 4, i en canvi aquesta no és més petita que 4, per tant no la podem comptar. Per tant, quants casos hi ha favorables? Hi ha 3 casos de 10 casos, que això és el mateix que 0,3, que és un 30%.